festivitat de Setmana Santa de la mà de la cofradia del grup cultural Garrigues, que aquí tinc a tres dels membres. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. M'imposi i m'assusto no, però m'imposi. Bona tarda a Montserrat Gallardo, que és cofrade major. Ventura Flotats, cofrade. I Enric Figueres, cofrade major, també. Ja podeu seure. Gràcies. Tu, si vols, Ventura, te pots treure. Fa molta calor. Fa molta calor, no? Tu t'ho pots treure. Escolta'm, portar moltes hores al cucurutxo, bueno, és de cucurutxo. Cucurull. Al cucurull. Portar moltes hores al cucurull, com la portem, aquesta situació? Fa calor. Quantes hores, aproximadament, dura la professó? Com dura? Depèn, 3-4 hores. 3-4 hores. Sí. Déu-n'hi-do. No li ha agafat a ningú res? No. No? Què us entendeu? Us entendeu per això? No? Aviam, Enric, una miqueta, fes-me una mica d'història, un repàs per la vostra cofradia, perquè aquí tenim l'estandard de la vostra cofradia, i sou una cofradia que ja porteu uns anys. Sí, portem 18 anys aquest any. Per tant, sempre deien que nosaltres érem de les confraries més joves, no? Però ja amb 18 anys ja som majors d'edat, no? Bé, la nostra cofraria surt de la mateixa dinàmica de l'entitat en l'àmbit cultural i de recuperar peces de la cultura popular i tradicional. I, evidentment, la Setmana Santa doncs, també va estar una part en la qual nosaltres vam crear doncs, tota aquesta estructura que, evidentment, doncs agafa un període molt concret, que és la Setmana Santa. Vosaltres sortiu, aviam, el dimecres 28? O sigui, el dimecres 28 fem la missa, els Dolors, és la nostra missa, que la fem també amb els portants de Sant Llorenç a l'Església dels Dolors. És el dia que fem la nostra celebració. Sí. Després tenim el diumenge de Rams, l'1 d'abril. L'1 d'abril, sí. Que aquí és la processó dels Dolors. Del diumenge de Rams, sí, de la processó dels Dolors, de la congregació dels Dolors. Que aquesta surt, té la sortida a les 7:30. A les 7:30, i aquí processionem el pas del nen entre els doctors, que des de fa 8-10 anys que processionem en aquesta processó. No sé si va ser l'any passat o l'altre, que va ser el primer pas, que us van fer que fos el primer pas de la professó. Bueno, nosaltres som el tercer dolor, i per tant l'ordre és sempre el tercer. Ah, sempre és el tercer. Sí, sí, sí. Qui decideix de la vostra entitat? És una cosa que decidiu entre tots? Quin pas porteu? No. És la congregació dels Dolors, que és qui organitza la processó, qui ens va assignar el tercer dolor. En aquest cas, doncs, aquest pas. I sí que està, el processionem nosaltres, però és propietat de la congregació dels Dolors. I el vestuari? El vestuari, que avui ens heu vingut, i més amb aquests focos, em penso que patireu una mica de calor. Però aquest vestuari, qui el decideix? Qui decideix els colors? Qui decideix el format de cada cofradia? Bé, en principi és nosaltres i a través de la mateixa gent de la confraria. Evidentment, fa 18 anys doncs, es va creure doncs, que aquests eren els colors que no existien en cap altra confraria de la ciutat, perquè això també ho vam tenir que mirar. I bàsicament és això el que va fer el joc, no? Agafar, i a més el negre amb el color crema, doncs que no existia. Vull dir, no hi ha cap altra confraria de la ciutat que porti aquests colors. I el pinyolla aquest? Això és la medalla d'honor de l'entitat, la porten, en aquest cas, com a cofrade major, però la porten els confrades majors o els membres que són de la Junta de Govern de l'entitat. Tu quant temps fa que és cofrade major, Montse? 20 anys. Ja fa anys que estic amb l'entitat. Com ella entra el primer any, ja em vaig ficar. I què suposa per tu? Una experiència molt bona. És molt bonic. Jo ja fa anys, vull dir que la part del meu marit han sigut sempre cofraires, dos franciscans. El meu sogre era portador del Cristo de Sang de Sant Llorenç. Que et pots apartar una miqueta la banda blava? Aparta-te-la una miqueta del micro, així. Perquè saps què passa? Que rossi amb el micro i llavors no se sent bé. Ah, sí, perfecte, perfecte, perfecte. Continua, sisplau. Això, que el meu sogre era portador del Sant Cristo de
Sant Llorenç, molts anys, i a mi em feia molta il·lusió, el meu marit també ho era, el seu germà també, els meus germans tots ho eren. Jo no havia sigut mai, i com he d'entrar aquí, vaig tenir l'oportunitat de tenir un cel. I tu, Ventura, què suposa per tu ser confrari? Molt bonic. Molt emocionant. Sí. Es viu d'una altra manera. Sí. Però jo intueixo que, a veure, no saps com és fins que apliques el traje. Sí. I perquè una cosa és explicar-ho, però l'altra és ficar-se amb el traje i... Sí. Convidem els nostres espectadors. Sí, perquè quan vas a l'exposita t'agafi la pell de gallina. Sí? En quins moments? En quins moments? En quins moments t'agafi la pell de gallina? A la vegada que fiques el pas. Sí, fiques el caperutxo, vas a el pas. Us emocioni. Una cosa de respecte. Sí. Una cosa que ho tens al costat. Tot l'any no ho tens. I aquell any, aquell dia ho tens al costat. I tu mires i vas mirant tot el que va passant i... El que passa és que t'arribi molt de darrere i no pots veure-ho. Clar. És a tiravall. Clar. I és molt bonic. Bueno, tu no em portes de... No, jo porto això. Sí. Aquest senyor va decidir. Els confrares. Els confrares i els nens porten les golies. Els nens porten, a més, els barrets aquells típics dels... No, com se diu ara... De les quatre puntes, que porten les puntes dels sucons. Porten els birrets. Uns birrets, porten blancs, amb una borla d'alt i la cinteta. I és molt bonic. I no, i va molt bé perquè quan dirigis el pas, això, el de la besta anava cap aquí i cap allà. I ara veus d'enfrente, si es dirigi bé, o si surt cap aquí o surt cap allà, i així els nois que van a dins es dirigi i veus millor. No és fàcil, eh? No és fàcil arrenglerar tota la gent, arrenglerar el pas, arrenglerar el grup de músics... Clar, és que veus, des de fora es veu diferent, eh? Sí, bueno, porten uns... Els nervis hi són molt, des del començament, que comença el pas ja. Comences a ficar la gent als costats, això ja comença a tenir una mica de nervis, i quan hi ha el pas, clar, has de vigilar que el pas no hi hagi una baixada, una pujada, que vagi cap aquí, que no vagi directament a la gent, que no els enganxi... I tots comenceu amb un mateix pas? Normalment, perquè ja segueixes una mica la música, també, no? Sí. I això t'ajuda. Perquè hi ha algú que, de vosaltres que guia, algú que... Sí, a veure... Un apuntador... No, o sigui, nosaltres mateixos, a més de cofrades majors, fem d'arrengladors, no? Vull dir, és aquesta doble tasca que ens toca fer. Sí. Hi ha altres cofraries que tenen arrengladors i altres que els cofrades majors, doncs, presideixen darrere del pas i... Sí. Però a nosaltres no ens toca fer de tot. Després, el dijous sant, 5 d'abril, és quan feu la professó del silenci. Sí, que aquesta és la que anem normalment davant. Depèn dels anys, hem anat davant, sí. Que sé que, no sé si l'any passat o l'altre us van fer... Bueno, que és un honor, no?, que et facin anar davant. Sí, sí, sí. No, estem molt contents. Vam començar a participar fa 4 o 5 anys. 4 o 5 anys, sí. I no hem fallat. I a més, tota la majoria dels cofrares volen venir. Vull dir que és un dia que és de matinada, però... Clar, és que aquesta professió, la professió del silenci, comença a les 12. A les 12 de la nit. I més o menys... 12 i mitja, 3 de la matinada. El que passa que també és una processó que també tens... Jo crec que l'entorn i el context de la nit i del silenci també fa que pugui ser una processó per reflexionar, per aquella... Pensa que la majoria dels confrares són gent que, a més, hi ha unes creences i hi ha una fe a darrere de tot. I això, en aquesta processó en concret, sempre aquesta reflexió i aquest silenci... És que és potser la més sentida o cada una té el seu... És diferent. És diferent, sí. És diferent. Sí, perquè quan veus a la Verge dels Dolors, també un s'emociona, no? I la música i tot plegat, aquella sensació que elles explicaven, no? Sí, que la calor i el d'això passen un segon pla, totalment, perquè Déu-n'hi-do la quantitat d'hores. Vosaltres porteu tot un protocol perquè abans d'aquesta professó celebreu un sopar. Sí, el dijous sant fem un sopar a la nostra seu i d'allà sortim tots plegats cap a la processó. I el diumenge, bueno, aquest és el diumenge de Rams que porteu el pas. Llavors, vosaltres, com a confraria, aneu a d'altres professions, a d'altres llocs? Sí, hi ha hagut anys que hem anat, durant molts anys, hem anat al Carràs, hem anat a Sudanell, i altres poblacions de l'entorn del Baix Segrià, no? I, bueno, ha depengut molt de les invitacions que han fet les mateixes parròquies o els mateixos municipis. A vegades han estat intercanvis, sí, sí.
Als pobles que vosaltres em dius que heu anat, heu sortit d'aquí fora de Catalunya? No. No, sempre he estat a l'entorn d'aquí al Segrià. L'Alcarràs és diferent, perquè allí hi ha les fogueres, les cantonades amb les fogueres, i allí es para el Sant Crist, i també és molt bonic aquesta. Sí, es viu d'una altra manera. Es viu d'una altra manera. És diferent, aquesta de Lleida. Clar. Clar, és que m'imagino que cadascuna té el seu... Sí, els seus significats, el seu significat, sí. La seva... Sí. I el seu protocol. Efectivament. Perquè sobretot és un acte que és molt protocolari, tots els actes que es fan per Setmana Santa. Són actes que els has de sentir una miqueteta, si no els sents... No, és a dir que no ho sé. Vull dir, és una cosa que ho has de sentir una miqueteta. I jo ve del meu marit, vull dir que això, veure tota la feina del meu marit, doncs ho he sentit. Molt bé. Llavors, les activitats que vosaltres teniu previstes del grup cultural Garrigues? En tot de la Setmana Santa? Doncs bàsicament són aquests actes, els actes litúrgics, la missa, el nostre dia, les processons i a més alguna xerrada sempre amb un context de Setmana Santa, no? Aquestes són les activitats que nosaltres tenim dins del cicle de la Setmana Santa. Doncs pues molt bé. Pues, hem vist una miqueta, sí. Des d'una part molt al costat, hem vist una miqueta el sentiment. Sí. I nosaltres el que hem de fer és a convidar, no? A la gent, com a convidaríeu a la gent? Pues que vingui, sobretot. Vinguéssim a veure-ho. Vinguéssim a veure-us. Ara cada any hi ha molta gent, vull dir que... Sí, no sé. Cada any hi ha més gent, sí, eh? Jo crec que sí. I a la del silenci és impressionant la gent que s'arroplega amb aquestes hores de la nit. Perquè només és el tambor i els catacrocs de... Bueno, de és que impressiona. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres. A vosaltres. I per haver vingut, haver tingut el detall de vindre amb el vostre dratge.